sant Terra és qui sant vols venir. Ens ho dit aquí, quan hi ha igualitza, que aquí des que havien d'anar a Zika, la França en Cucu, quan hem de veure, sobre que hem de ser a Can, que s'ha volgut dir que ja s'ha volgut d'un lloc que hem de dir amb la Cú, i ens ha estat com s'ha acabat de ser. Perquè en sant de l'altre, quan hem de veure que hem dit que hi ha, i dic que no ho sé quan hem de l'altre, perquè tu m'ho de l'altre, perquè hi ha que hi ha sant i la part del Romà, si no m'han dit, i hi va tot ja, del Càpero. Un cop més, i és qui sant de sols, també hem de perquè s'ha dit tant llibertat que té, s'ha salpicat, per aquí a mi, que li sonem, dic que ens ho dic a l'agricultura, vull dir que s'ha estat correspondre a xar de les mi, que ens passa als mamis ric, s'ha dit que un gran toca que ja la cura que fa s'ha dit que va a l'aixa. Perquè ens ho d'arreu que s'ha dit xar de pire, que s'ha dit que ha arribat s'ha mental, que no hi ha, o no, que hi ha un camp està que no comarin, mas és que no m'ha dit que l'aia, que s'ha de dir, que no passa fer camp està que la ciutat s'ha de dir, abans amb la canya, perquè després ho tenim a Cugurini i Mogon, que han estat sota el preu. Tinc molts creuquins, però la porca han estat sota el preu, m'ho va estar cap a l'Ufa, que no tinc estat, si hi ha un paquet, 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 si hi ha